Bé, avui em fa molta il·lusió presentar i que hagis tenir aquí al meu costat el Gil Planas. El Gil Planas, primer de tot, és un dels nostres socis de la Catalunya Nord. I, evidentment, a part dels temes personals que pugui tenir a la relació, però crec que és molt important que continuem tenint socis a la Catalunya Nord i ja hores a la Catalunya Nord, i a més que siguin catalanoparlants, que cada vegada costa més de trobar-nos. De tots els socis de la Catalunya Nord que tenim, ell és l'únic que encara està en actiu, perquè els altres estan ja jubilats. Per tant, encara té més mèrit això. I a més, encara que de tant en tant, doncs, suposo que fas algunes classes a la universitat, però bàsicament ell es dedica a la geografia professional, per tant també té una visió molt diferent, no? És director d'estudis principal de l'Agència d'Urbanisme Catalana, la URCA. Va estudiar Geografia i Urbanisme a Perpinyà, després va treballar en comunitats i ajuntaments, com el de Tolosa de Llenguadoc, en tallers d'urbanisme privats i en fundacions, abans d'integrar l'Agència d'Urbanisme Catalana des de l'any 2009. Especialitzant-se en la vinculació entre el planejament urbanístic i la mobilitat en el marc del Pla Territorial de la Plana del Rosselló. És membre de la societat des de juliol del 2010. Va completar els seus estudis amb un curs en enginyeria territorial a Bordeus i va impartir classes universitàries sobre les tipologies d'actuació als espais urbans en el marc del màster d'urbanisme a la Universitat de Perpinyà. Està acostumat a treballar en projectes complexos, ha liderat grans projectes territorials de diferents escales i natura, com el nou projecte metropolità de Perpinyà, que estableix el marc de referència del mandat i les línies de treball principal pels 36 municipis de l'àrea metropolitana de Perpinyà. O encara, també ha posat a l'agenda de l'Estat el pla director de Canet-Santa Maria per a la regeneració de les dues viles litorals associades. També va ajudar aquests últims anys en gran part dels municipis de la Plana del Rosselló a implantar els nous contractes municipals firmats amb la regió Occitània. És un dels artífecs del paper destacat de l'Agència d'Urbanisme, tant a nivell local com del sud-est regional. Des del 2014 n'és el director d'estudis principals, administrador del programa anual de treball d'un equip amb 30 persones i amb contacte quotidià amb batlles, regidors i gerents de les corporacions locals de Catalunya Nord. Defensor incansable de la integració territorial transfronterera, va completar els seus estudis amb un grau en estudis catalans i també manté lligams continus amb corporacions i organismes catalans i participa directament o indirectament per fer avançar projectes transfronterers. Bé, el que li vaig demanar és que avui ens pogués explicar quins són els grans debats territorials a la Catalunya Nord i que ell coneix prou bé i que és el títol de la seva comunicació i que a vegades des de la Catalunya Sud potser no copsem o no tenim entesos com ho tenen allà, no? I per això doncs, també li vaig demanar que al principi fes una mica d'introducció al marc institucional francès on es mou la Catalunya Nord, perquè això també ens ajudarà després a entendre aquests debats territorials i la situació que tenen. Per tant, ja no parlo més i endavant, Gil, i moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies, president, i agrair primer l'invitació i l'honor de demanar-me de fer aquesta conferència aquí amb vosaltres a l'Institut d'Estudis Catalans. És molt important i ho agraeixo molt. Començant aquesta conferència ja, volia parlar del que és Catalunya Nord, perquè quan el Rafael em va proposar fer aquesta conferència i em va demanar quin títol podríem posar, ja vaig tenir un problema a l'hora de triar el títol i el nom de la regió de la qual vinc. Ja ho noteu, he posat unes fotos institucionals aquí, hi ha la seu de la regió Occitània Tolosa que té la bandera catalana, el Castillet de Perpinyà que té la bandera catalana engalanada amb la senyera i des de fa poc la bandera francesa que hi uneix també per raons que suposeu, suposo. Un tema d'actualitat, el pantà de Vinçà, el barratge de Vinçà,
que pateix la gran sequera, com aquí, doncs en parlaré perquè fa part dels grans debats territorials de la Catalunya Nord. I doncs això del nom del territori és un dels debats territorials que tenim. No en parlaré més endavant perquè vull quedar en temes urbanístics, de polítiques públiques, de debats territorials, però el nom és un problema que tenim, un problema perquè no tenim nom que defineix ben bé el que és el nostre territori, ja que quan el territori aquest va ser annexionat per França no tenia una vida pròpia. Les comarques annexionades no formaven un conjunt al seu moment i doncs no tenien nom, feia part del Principat de Catalunya. I doncs tenim, aquest territori està anomenat o Catalunya Nord o Rosselló, que és una de les 5 o 6 comarques del territori aquest, Pirineus Orientals, que és el nom del departament que coincideix més o menys amb la Catalunya Nord, els territoris de llengua catalana, el Rosselló, que és el nom que van donar els francesos quan van arribar, el nom d'una de les comarques la van donar a la província, doncs Rosselló, però no integra en tot cas geogràficament les comarques del Vallespí, del Conflent, de la part de Cerdanya que queda, el Capcir, el Fenolladès, doncs no estem tampoc en un nom que representa tothom. I alguns fins i tot parlen de Pirineu Mediterrani, que és el subtítol de la regió Occitània, quan es va triar el nom Regió Occitània per fer-nos ple, els catalans del nord van posar a sota Pirineu Mediterrani en la comunicació institucional. Doncs ja veieu que tenim una certa complexitat en aquest sentit, i la qüestió de l'identitat territorial és un dels debats que tenim al nord. Abans de començar ben bé la conferència, també volia explicar el que és l'Agència d'Urbanisme, perquè està bé saber en una conferència qui us parla. El Rafael ha presentat el meu currículum, però l'agència que és una estructura associativa, no és una corporació local, és una estructura associativa, però una estructura associativa que té el vistiplau de l'Estat. Les agències van ser creades a finals dels anys 60 en el marc d'una llei estatal d'urbanisme i quasi bé totes les grans aglomeracions franceses, a l'excepció notable de Montpellier, tenen una agència d'urbanisme amb vistiplau estatal, doncs, i que estan quadrades per un article del Codi d'Urbanisme francès i per una nota tècnica ministerial que defineix les missions de les agències, doncs, que són eines d'enginyeria territorial. I doncs, ja que som un consorci associatiu, com la Societat Catalana de Geografia, tenim membres, socis, però els membres, els socis nostres, són Estat francès, regió, Consell Departamental, Cambra de Comerç, Universitat de Perpinyà, les mancomunitats, les comunitats de municipis, us explicaré el que és, molts municipis, una quarantena de municipis, principalment i bàsicament a Catalunya Nord, molts sindicats de municipis o d'intercomunalitats que treballen sobre plans territorials o gestió dels 3 rius que creuen Catalunya Nord i altres estructures també que integren el partenariat. Doncs una 70 de membres, bàsicament al departament doncs, dels Pirineus Oriental, Catalunya Nord, però també a l'Aude i al Bitarès, doncs, en l'àrea de Béziers, des de fa uns anys, justament en reacció a la gran regió Occitània, les fusions de regions, doncs els perímetres de les agències d'urbanisme, doncs a Occitània, regió administrativa, però les altres regions franceses, les agències d'urbanisme, van tenir un perímetre que es va ampliar per integrar la qüestió regional de manera més forta en el seu dia a dia. Última làmina sobre el programa de treball de l'Agència d'Urbanisme, què fem concretament.
portem observatori, fem observació territorial, tenim una subvenció, una dotació estatal justament per fer això, observació territorial a nivell d'habitatge, d'ús del sol, de l'erosió del litoral també. Tenim una animadora que fa campanyes per justament mirar com evoluciona el nostre litoral d'arena, de sorra. Observatoris sobre inundacions també i tota una sèrie de bases de dades que recuperem, que posem a l'abast dels membres de l'agència. I exercicis de mutualització a nivell d'enquestes, d'ortofotos o de dades d'ocupació del sol. També un exercici de difusió i de formació, doncs fem jornades, seminaris, redactem articles, proporcionem classes a la universitat i fem formacions de personal o de personal polític també. Les grans tasques temàtiques, quines són? La planificació territorial, treballem concretament sobre els grans plans territorials que concerneixen la Catalunya Nord. Els anomenem SCOT a França, que és un acrònimi que vol dir Schema de Cohérence Territorial. En parlaré més endavant. Treballem sobre els equivalents dels POM aquí, però a escala intermunicipal, que ara és la norma a França. Doncs treballem sobre PLU, Plan Local d'Urbanisme, i el I per intercomunal, intermunicipal, i seguim el pla regional que encapçala l'estructura dels exercicis de planificació a França. Després, ajudem a clarificar o a impulsar estratègies territorials, que siguin municipals o intermunicipals, projectes de ciutats, projectes de territoris, projectes de mancomunitats, polítiques sectorials, plans de mobilitat, programes de l'habitatge. I després treballem fins i tot a l'escala dels barris. Ajudem municipis a reflexionar sobre l'evolució d'un barri, d'un front marítim, d'un espai de natura, del seu centre urbà, que és un gran tema també a la Catalunya Nord. Doncs vet aquí de manera ràpida el que és l'Agència d'Urbanisme de la qual faig part. I doncs, com ho ha explicat el Rafael, primer us faré amb poques diapositives, sense entrar massa en els detalls, però el panorama territorial, per entendre ben bé quins són els debats territorials a Catalunya Nord, s'ha d'entendre quin és el panorama territorial de la Catalunya Nord. I després entrarem en grans debats. No podré ser exhaustiu, però intentaré entrar en grans debats i després, en el torn de paraula, podré contestar a altres qüestions que em fareu ben evidentment. El panorama territorial, evidentment, de Catalunya Nord s'integra en el panorama territorial francès, el de la Constitució del 1958, modificada ben evidentment, però amb dos grans blocs territorials, el bloc de la regió, les regions, fins i tot les noves regions que van ser modificades l'any 2015, en parlaré més detalladament, regions amb més territori, més competència. Els departaments, que és una figura que data de la Revolució Francesa, que són vius, queden vius, però són disminuïts voluntàriament, en parlaré també més endavant. Segon bloc és el bloc local, que és un binomi entre els municipis, en tenim 226 a Catalunya Nord, els municipis que daten de la Revolució Francesa, bàsicament les parròquies, n'hi havia 44.000 a França, van esdevenir els 38.000 municipis de l'època, doncs és l'eina bàsica de la República Francesa, el municipi, amb el Baia, que no només és un elegit, un electe, sinó també un agent de l'Estat, perquè representa el prefecte, l'Estat, el municipi, i representa també el procurador, doncs el jutge, el municipi. I les intercomunalitats, que són una mena de comarques voluntàries, comarques de projectes, i que s'agreguen per portar projectes comuns o gestionar competències,
no són corporacions locals, són establiments públics, però tenen competències i tenen fiscalitat pròpia i és una eina territorial molt potent. Regió i intermunicipalitat són les dues grans eines territorials potents. El municipi és una eina potent històricament, però ha donat moltes competències a les intermunicipalitats i el departament queda una mica tocat i afectat per les diverses reformes. I doncs arribem a aquesta imatge, l'imatge d'un pastís. Més aquesta imatge d'un pastís és un milfull, potser ja n'heu tastat. És un nom, el milfull, que va entrar en la terminologia territorial a França. Quan es parla de l'organització territorial a França, es parla d'un milfull, és un milfull. Un milfull administratiu, un milfull territorial, perquè quasi bé tots els nivells que veieu aquí, estat, regió, departament, comunitats, mancomunitats i altres consorcis públics i els municipis, intervenen quasi bé tots en totes les competències i doncs el ciutadà a vegades no sap qui fa què i a qui ha de demanar què. I doncs hi ha aquesta cosa una mica tèrbola que fa que es parli del milfull. Doncs el sistema territorial, doncs el sistema de les nines russes, com aquí, amb la regió Occitània, 6 milions d'habitants, 72.000 quilòmetres quadrats. En aquesta regió hi ha 13 departaments i un dels 13 és el nostre, els dels Pirineus Orientals, Catalunya Nord, Rosselló, que té quasi bé 500.000 habitants i la major part dels habitants concentrat a la plana del Rosselló, a l'entorn de Perpinyà, és un amfiteatre natural, Perpinyà ciutat, quasi bé uns 120.000 habitants, i l'àrea metropolitana, que correspon més o menys al pla territorial del Rosselló, doncs àrea metropolitana estem quasi bé als 340.000 habitants. Doncs el model francès històric, quin és? Ja sabeu que França històricament és un estat centralista, unitari, que al moment de la revolució va fer tabula rasa de tots els perímetres administratius o territorials vigents, parròquies, províncies, i que va dissenyar un nou perímetre, el perímetre departamental, que era una circumscripció de l'Estat i que va ser més endavant una corporació local, i els municipis, que era l'eina bàsica doncs, de la República. I doncs aquí toquem un primer problema de l'organització administrativa francesa, en tot cas un problema vist des de París, és el gran nombre de municipis a França, ja que ara hem baixat al quasi bé 35.000 municipis, però als països europeus veïns estem a l'entorn dels 11.000 a Alemanya, 10.000 al Regne Unit, 8.000 a Itàlia, a Espanya, i es nota també a l'escala de les regions, a la regió Occitània, per exemple, tenim més de 4.400 municipis, quan ja n'hi arriba un miler, per exemple, a la Catalunya Autònoma. Doncs molts micropobles, molts problemes al món rural, perquè poca enginyeria territorial, poc pressupost i un sentiment d'abandó, d'abandonament, en podrem parlar, de la població rural. I doncs arribem ara a un nou model, hi ha un abans i un després de les lleis de descentralització del 82, un estat desconcentrat, doncs els serveis estatals que es desconcentren en les regions, i una descentralització, doncs vist des d'aquí és una petita descentralització, poca descentralització, descentralització de competència, però no pas de poder legislatiu, per exemple. El Parlament de Catalunya fa lleis, a Tolosa el Consell Regional no fa lleis. Doncs són corporacions locals amb competències atribuïdes doncs, per llei i per l'Estat. Aquesta evolució des del 82 va replantejar el model, si podem parlar de model, el model territorial francès, dient que els departaments doncs, creats a finals del segle XVIII
són de talla massa petita i que no poden competir a escala europea i que no tenen la massa crítica per donar força a les metròpolis, a les grans ciutats en la competició internacional. Doncs què fem? S'han de crear regions, és una idea bastant antiga, als anys 50. Les regions de programa, doncs es feien programes estatals a les regions. Després va ser un establiment públic, als anys 72, i va ser realment una escala territorial a partir del 82. El 82 es decideix fer les regions, és l'alcalde de Marsella, ministre de l'Interior del Mitterrand, el Gaston de Ferre, que decideix això, i les primeres eleccions, el 86, obren l'estatut de corporació local a la regió. Però d'ara endavant es va plantejar de què fer, què fem amb els departaments, un centenar de departaments, bé, amb els partidaris de la supressió del departament, per exemple, el Manuel Valls, primer ministre, el 2015, va proposar de suprimir els departaments. Va tenir una oposició bastant forta perquè molts presidents de departament eren socialistes i doncs no va poder tirar la idea fins al seu terme. Però què es va fer? Es va buidar el departament de la seva substància, és a dir, es va centralitzar o recentralitzar competències del departament a escala regional, per exemple, transports, que eren gestionats al departament, van passar a ser gestionats a escala regional, economia, polígons industrials, ells van ser traslladats a les mancomunitats de municipis. I doncs el departament li queda poques polítiques estratègiques, en parlaré més endavant, però el departament té una competència social molt potent, però a nivell d'estratègia territorial queda molt tocat. Els municipis són massa nombrosos, és el que us deia, doncs en tot cas la visió de l'Estat és que són massa nombrosos i va haver barrios, molts intents de fusions de municipis. Tots van ser intents fallits, va haver un fracàs bastant generalitzat, perquè de 38.000 hem passat a 35.500, poca cosa al final. I doncs el pla B de l'Estat, quin va ser? Va ser de crear una figura nova, la figura de les comunitats de municipis, les mancomunitats, les intercomunitats, intermunicipalitats, no ho sé traduir correctament en català, però en tot cas, a l'inici eren associacions voluntàries de municipi per tenir una dotació de l'Estat financera superior. Bàsicament era això. I el que va ser incitatiu va esdevenir obligatori. I doncs avui en dia tots els municipis francesos fan part d'una intercomunalitat i l'intercomunalitat és l'escala territorial de base per l'Estat i per la regió per contractualitzar. És a dir que la regió no firma convenis o documents amb els alcaldes, amb municipis, firma documents, convenis amb el president de la mancomunitat i aquests convenis poden, evidentment, interessar o concernir l'escala municipal, projectes a escales municipals, però s'ha de passar pel filtre de les mancomunitats. Bé, la regió és la corporació local que va sortir enfortida de les últimes reformes i principalment la del 2015, que ja coneixeu perquè és la de la fusió de les regions. Hi va haver tres lleis successives, una de la fusió de regió i una de les competències de les col·lectivitats, les corporacions. I la regió va ser la gran guanyadora d'aquest moment, amb moltes competències recuperades, transferides des de l'Estat o que van pujar des dels departaments, ja ho vaig explicar breument, i es va crear la noció de cap de fila. Doncs la regió és capdavantera, cap de fila, en moltes temàtiques, ho he posat en verd, no sé si es veu, però per exemple a nivell d'ordenació del territori, és la regió que és cap de fila, és ella que fa
el pla director, el pla regional i els plans territorials s'han de posar en compatibilitat amb el pla regional, per exemple. Però també és cap de fila en ensenyament superior i recerca, en biodiversitat i en intermodalitat i transport públic. Bé, no faig més llarg perquè és bastant... El departament és el gran perdedor de les últimes reformes i ell és cap de fila de l'acció social, és a dir, les polítiques dirigides cap a l'infància, els minusvàlids, la gent gran, casals d'avis, autonomia, la renda mínima, la contribució a precarietat energètica. Doncs estem a quasi bé la meitat del seu pressupost de funcionament, van cap a aquestes despeses o aquestes competències d'acció social. I després hi ha educació, però educació a França és el Ministeri de l'Educació que fa els programes educatius. Educació és manteniment dels edificis per l'alumnat entre 10 i 15 anys, són els col·legis a casa nostra. Doncs gestionen aquests edificis i paguen el personal que gestiona els edificis, no paguen els mestres i els professors. I després tenen altres competències com la cultura, biblioteca departamental, arxius departamentals, uns museus departamentals, i tenen competència també que els hi queda sobre temes d'ordenació territorial, equipament rural, xarxa viària departamental, transports escolars, ports marítims compartits amb la regió, serveis d'incendis, bon, coses d'aquestes. I en el nostre cas, ja que som un departament fronterer, tenen les polítiques transfrontereres al seu abast. I després hi ha tota una sèrie d'agències vinculades al departament, com aquí amb la Generalitat, amb l'Incasol o estructures que estan envoltades. Bé, el bloc local. La intermunicipalitat tenen competències obligatòries i han de triar competències facultatives. No puc fer el llistat de les competències ni obligatòries ni facultatives. Si les necessiteu, les podré fer passar a Rafael, però les podeu trobar a la web. Però, hi ha llindars. En funció del nivell de població, del nombre d'habitants, pot ser comunitats de municipis, que és el nivell bàsic, les comunitats rurals, Prada de Conflent, Serret, Tuí, tenen la seva comunitat de municipis. Comunitat d'aglomeració, un nivell de població superior, Narbona, Béziers, Nîmes, Sète, Carcassonne, no en tenim a Catalunya Nord, perquè nosaltres tenim l'única comunitat urbana, doncs el nivell encara superior, de la regió, que és la Mancomunitat de Perpinyà, perquè Perpinyà, 120.000 habitants, l'àrea metropolitana, 350.000, doncs estem al nivell de comunitat urbana. I l'Estat va crear un grau superior fa pocs anys, que és el de les metròpolis, i en tenim dos a la regió, Tolosa i Montpellier. Doncs, vet aquí el mapa de les intercomunalitats a casa nostra, en tenim una dotzena. Doncs la de Perpinyà, per exemple, té 36 municipis, en tenim una de més petita, 6 municipis a l'entorn de Sant Cebrià, però després tenim mancomunitats que corresponen més o menys a les comarques històriques o geogràfiques, Conflent, Vallespí i Capcí. I tenim i Cerdanya, la meitat de la Cerdanya que ens pertoca. El municipi, no entraré en el detall del municipi, sabeu que és un municipi, però tenen una clàusula de competència general. A partir del moment on el tema pot concernir el municipi, l'alcalde i el seu consell municipal té dret a intervenir o, en tot cas, a prendre mocions o a interessar-se en la temàtica. Són els únics que tenen aquesta clàusula de competència general. Bé, he acabat aquest panorama territorial. No sé si ho heu entès tot, però en tot cas teniu més o menys el funcionament global, les nines russes de l'organització territorial a casa nostra. En podré parlar en detall, però en tornaré a parlar
en el marc dels grans debats territorials que ens concerneixen. N'he posat quatre principals, però n'hi ha molt més. Primer, el paper de Catalunya Nord o de Pirineus Orientals o de Rosselló i el seu encaixement en la gran regió com un departament, un dels 13 departaments, pot tenir pes en una regió de 13 departaments. Doncs és una qüestió. També una de les preocupacions territorials a casa nostra és el paper minvant de Perpinyà. Perpinyà és una ciutat que perd habitants, Perpinyà és una ciutat que perd protagonisme, Perpinyà és una ciutat que té grans problemes socials i que té difícil de superar, i Perpinyà perd pes en el sistema territorial de la Plana del Rosselló. Ja entraré en el detall. L'altre gran debat territorial, no sé si és un debat, en tot cas és una actualitat territorial, és el canvi radical de model d'ordenació territorial, amb una llei que es diu Llei Clima i Resiliència, que demana als territoris de reduir dràsticament el seu consum de sol. I amb un segon objectiu és arribar a no artificialitzar més a l'horitzó 2050. És a dir, que si consumeixes una hectàrea en extensió urbana, hauràs de compensar desartificialitzant en el teixit urbà existent. Doncs això és una qüestió que preocupa cada dia els alcaldes i els regidors i el personal tècnic a totes les regions de França. No és una preocupació únicament nord-catalana, però a Catalunya Nord, amb el creixement demogràfic i amb la cartografia de l'inundació, l'inundabilitat, és un problema que esdevé també un problema social, un problema de cost del sòl, un problema d'accessibilitat dels pisos, dels terrenys. Doncs és un problema financer, social, i doncs un problema bastant important. Parlaré també del canvi climàtic i de la falta d'aigua, és un tema d'actualitat, teniu el mateix debat aquí. Puc parlar també del futur incert de l'agricultura a casa nostra, una eina potent, per tant, l'agricultura, un dels dos pilars econòmics de casa nostra, amb el turisme. I, per fi, el retrocés dels serveis públics, no només als espais rurals, sinó també als espais urbans, i que és un dels factors que fa que tenim una gran deficiència, un repte. No pas un repte, és la població de cara al seu personal polític està molt crític, està desconfiança, però és decepció, però una decepció tan potent que tenim nivells d'abstenció a les eleccions, fins i tot locals, que eren les eleccions on justament hi havia molta participació, nivells d'abstenció brutal, i vots cap als partits més radicals, i això és una preocupació a casa nostra. És una actualitat, però és una actualitat de fons. Bé, el paper de Catalunya Nord i el seu encaixement en la gran regió. El principal problema, si és un problema, de Catalunya Nord és que estem integrats, evidentment, en aquesta gran regió, que és la fusió de dues regions, que era la regió Llenguadoc-Rosselló, a l'entorn de Montpellier, la regió Migdia, Pirineus, a l'entorn de Tolosa. Doncs aquesta fusió, que va ser una fusió imposada des de París, no va ser una demanda dels territoris, una fusió imposada doncs, amb les dues regions que no en volien i les dues capitals que no en volien, perquè evidentment hi ha una perdedora. Perpinyà en aquest joc vam ser una mica aïllats, perquè es va jugar entre Tolosa i Montpellier, evidentment, i es nota avui en dia també en les polítiques regionals que van dirigides a les dues metròpolis i no pas cap a Perpinyà. Perpinyà està considerada com una capital de departament com les altres, però el debat territorial a casa nostra és que justament no som una capital territorial com les altres, perquè
perquè Perpinyà ciutat té 120.000 habitants en una àrea urbana de 350.000. I les polítiques regionals dirigides a Perpinyà són les mateixes que les que van dirigides a Carcassona, que té 50.000 habitants, i una aglomeració que en deu fer 100.000, Narbona, també, Oix, cap de departament del Gers, 20.000 habitants, Albi, el Tarn, que hi deu haver 50.000 habitants també. Doncs estem en un espai entre l'espai rural, periurbà i l'espai metropolità i no tenim política dedicada. No tenim polítiques dedicades a un espai urbà entremig i no tenim polítiques dedicades tampoc a un espai que és un espai fronterer o transfronterer i que té problemàtiques també específiques a un espai transfronterer amb distorsions fiscals, jurídiques... Bé. Doncs això, el paper de Catalunya Nord és una gran preocupació dels alcaldes però també de la població que té la impressió de jugar a segona ara. De jugar a segona o de no pas tenir les eines per poder aguantar el seu nivell o fins i tot per assumir reptes territorials. Doncs a nivell de població estem en aquest entremig, però a nivell econòmic no hi estem. Això està clar, és un dels grans debats, un repte territorial, no sé com dir-ho, però... Catalunya Nord, Pirineus Oriental, és un sud de país i és un departament pobre. No té cap indústria major, el gran teixit econòmic és agricultura, l'horta de Perpinyà va proporcionar fruita i llegum i verdures a tot a França sencera, era un horta potent, és un país de turisme, com pot ser la Costa Brava, a les comarques gironines, però és una destinació turística, és una destinació residencial que nodreix l'economia residencial, la construcció, el comerç, l'administració, els serveis al públic, els serveis a la població, però no és un país d'indústria, de recerca, d'innovació... I això es nota a nivell de llocs de treball productius, és l'esquema número 2, respecte, per exemple, a la gran taca roja, que és Tolosa, o la taca taronja de Montpellier. No pesem en la concepció, no pesem en la recerca, no pesem en les visions de futurs. I això és un dels debats territorials, és com fer per pesar, no només pesar a nivell demogràfic, sinó també a nivell econòmic. I doncs hi va haver reaccions, i sobretot a nivell de la Mancomunitat de Perpinyà, que és la locomotora del territori. Ja hi va haver el pas institucional a la comunitat urbana, és a dir, que era una comunitat d'aglomeració i els elegits van decidir passar a comunitat urbana amb competència superior, doncs prendre competències majors. Després hi va haver l'intent de fer activisme a escala regional, explicant en el marc de tots els plans directors, totes les polítiques públiques, EP, som el tercer pol a nivell de la regió. Hi ha NIM també, però NIM és en el sistema metropolità de Montpellier. Hi ha Montpellier, hi ha Tolosa, però hi ha nosaltres que fem noves eines desenvolupades, un nou projecte de territori a nivell de la Mancomunitat, doncs un projecte territorial explicat, construït amb la regió, la creació d'una agència d'atractivitat també, i el desplegament de tota una sèrie de polítiques d'àmbit metropolità, doncs el nou projecte de la comunitat urbana 2022, n'he parlat, el nou pla territorial del Rosselló, que està en procés de finalització, que també és una eina de metropolitanització, un nou impuls a atractius, amb un gran pla director al gran mercat de Sant Carles, que són 9.000 llocs de treball a Perpinyà vinculat a la gran logística, la regeneració de les viles litorals, Canet de Rosselló, Santa Maria, per renovar la visió turística i no només ser dirigits cap a un turisme de massa, sinó un turisme qualitatiu i tenir ciutats que viuen tot l'any i no només els dos mesos d'estiu.
l'oferta universitària i de formació superior, el nostre jovent marxa a Tolosa, a Montpellier, a París, a Lió, a fer els estudis, i evidentment pocs tornen, i doncs tenim una pèrdua de matèria grisa que és problemàtica pel territori. I tenim unes fileres a l'entorn del numèric i del nàutic que s'estructuren des de fa una desena d'anys i que comencen a tenir un paper a nivell regional i que són bastant interessants i que interessen en tot cas la regió. Després, estratègia amb nous equipaments de nivell metropolità, valorització del riu de la Tet, la constitució d'un gran parc metropolità, un gran aquari que va sortir de terra fa 2 anys, el retorn i el desenvolupament de la Universitat de Perpinyà al centre urbà de Perpinyà, bé, i estratègies urbanes renovellades d'habitatges, mobilitat, planificació, litoral, medi ambient, no entraré en el detall, però l'important és dir-se que hi va haver un intent de ficar-se al cap que no som Tolosa, no som Montpellier, però també tampoc no som Narbona, i doncs hem d'assumir primer nosaltres aquesta metropolitanització. Però el problema major és el paper minvant de Perpinyà en el sistema territorial. Tot i les seves grans forces, té grans forces, pes demogràfic, ja ho hem dit, situació geogràfica, grans equipaments, patrimoni urbà, natural, agrícola, és una de les grans ciutats franceses que encara té espai agrícola, una població jove, en un entorn bastant vell, un mercat immobiliari assequible respecte a Montpellier, Tolosa, Marseille, el mercat immobiliari és assequible, però Perpinyà és una de les ciutats més pobres de l'estat francès. És la tercera o quarta ciutat més pobra de França, amb un índex d'atur molt alt, 30%, amb 67% dels pisos protegits de tota la plana del Rosselló concentrats a Perpinyà, amb molts pisos buits al centre urbà, més de 12.000, amb molts barris, no sé quin és el terme administratiu aquí, a França es diu barris prioritàries de la política de la ciutat, és a dir, barris amb grans dificultats socials, gran precarietat, molta immigració, una quinzena. A Catalunya Nord n'hi ha 16. 16 barris identificats, 15 a Perpinyà i un a Elna. Doncs concentració de les problemàtiques socials, i doncs Perpinyà no dona empenta al territori. Perpinyà no arriba més a donar empenta al territori, i Perpinyà pateix un problema d'atractivitat residencial. És a dir que quan Perpinyà pesava 43% de la població de l'àrea metropolitana al 90, en pesava només 34% al 2021, i quan ara mirem les estadístiques recents i com es reparteix el creixement demogràfic de la plana del Rosselló, que encara és un creixement menys fort que abans, però és un creixement, la gent no va a Perpinyà, va a la primera corona, va a la plana del Rosselló, però no s'instal·la a Perpinyà, i doncs tenim un problema de lideratge al nostre territori. I doncs Perpinyà perd població, i Perpinyà perd població, però perd població amb recursos econòmics. És a dir, que les classes mitjanes altes, marxen a la perifèria. I Perpinyà s'està especialitzant socialment. I això posa un problema molt, molt important, molt greu pel territori, ja ho he comentat, i té incidències polítiques. Vegeu les últimes eleccions locals a Perpinyà. I si afegim aquesta atractivitat residencial que fa falta, la gran competència també econòmica de la perifèria. També hagués pogut posar la carta dels polígons industrials. Bon, n'hi ha a Perpinyà, però a la perifèria del terme municipal. Però els grans centres comercials s'instal·len a la perifèria de Perpinyà, a les ciutats de primera corona o als barris perifèrics de Perpinyà ciutat, i concentren
doncs, l'atractivitat comercial a la perifèria i doncs, la gent no va més al centre de Perpinyà a comprar, fins i tot per les compres que no són les compres del quotidià. I doncs això també és un problema de lideratge, perquè ja quan no tens animació urbana al centre urbà, ja tens un problema bastant greu, sabent que Catalunya Nord és un dels departaments amb el més gran, amb la més gran densitat de metres quadrats comercials de tot França. Això està degut al model social del nostre territori, amb una gran competència entre les grans superfícies per atraure els clients, però està també degut al fet que som un territori amb forta estacionalitat, amb un turisme d'estiu també, que fa que tenim unes grans superfícies creades per la període d'estiu i que funciona tot l'any, i doncs que buiden els centres. Bé. Això, primer debat territorial que fa l'actualitat a Catalunya Nord. Segona qüestió territorial que fa l'actualitat a Catalunya Nord, però no només a Catalunya Nord, però és la nostra actualitat, és el canvi radical del model d'ordenació que està vinculat a una nova llei que va sortir l'any 2021 i que demana a dividir per dos el consum de sòl constatat en els 10 anys anteriors. És a dir, si en el municipi, dic el municipi perquè les coses siguin més senzilles, s'ha consumit 20 hectàrees els 10 anys anteriors, només es podran consumir com a màxim 10 hectàrees els 10 anys entrant. Doncs reducció per dos del ritme de consum de sòl a la perifèria. Però això és el primer pas, perquè és una transitorietat cap a la zero artificialització neta. Què vol dir això? Vol dir que l'Estat demana a la regió i doncs als plans territorials que al 2050, si decideixes consumir una hectàrea a la perifèria de la ciutat, n'has de retrocedir una hectàrea del teu teixit urbà, desartificialitzant-lo, és difícil de dir. Doncs això és un gran debat territorial actualment, perquè els plans locals d'urbanisme a escala intermunicipal estan justament arbitrant, decidint on es posen aquests hectàrees que queden a horitzó 10 anys i on trobem sectors de desartificialització potencial després del 2031, és demà. Doncs tenim aquesta gran actualitat i un gran debat, perquè tensions polítiques molt i molt fortes entre municipis en el marc d'una mateixa mancomunitat, entre mancomunitats, però també entre destinació d'ús del sòl, entre l'ús residencial i l'ús econòmic. Doncs el món econòmic, el món dels promotors immobiliaris, doncs hi ha un moment molt tens a Catalunya Nord sobre aquest tema, i a més, en un context de cartografia de la inundabilitat que és més contundent. És a dir, que ja teníem plans de prevenció del risc amb restriccions constructives, però la restricció és molt més forta avui en dia amb el nou pla. Aquest nou pla diu que a partir del moment on el teu terreny és inundable, un centímetre, no pots construir i no hi ha cap règim derogatori. L'únic règim derogatori és si no tens cap possibilitat de desenvolupament perifèric, perquè tot el teu territori municipal està concernit pel risc d'inundació, i que no tens cap possibilitat de densificació o cap abandonament d'un local, doncs local buit, a França se diu friche, de friche urbaine,
en el teixit constituït. Doncs això fa que tenim molts municipis que no tenen més possibilitats de desenvolupament. Tota la part de la Salanca, que és la part baixa de la plana del Rosselló, està en procés de fi d'urbanització, doncs no poden més desenvolupar-se en perifèria i ho tenen complicat de regenerar-se en si mateix. Ho fan, ho han de fer, però és un gran qüestió territorial, perquè evidentment és també una qüestió econòmica. Tornar als centres, intervenir al centre, és un cost molt més elevat que generar sòl urbanitzable a la perifèria. Bé, doncs aquí és una il·lustració del pla territorial de la plana del Rosselló, que intenta reduir les possibilitats d'extensió urbana a la perifèria, dona objectiu de nombre d'hectàrees per cada comunitat de municipis, però després deixa els plans locals d'urbanisme a escala intermunicipal decidir efectivament quina serà l'orientació de l'urbanització. Doncs moments de grans tensions entre el personal polític a Catalunya Nord, perquè hi haurà perdedors. I després, altra problemàtica que s'afegeix, no és una descoberta, fa anys que ho sabem, però la potència de la sequera que vivim actualment, la mateixa que viviu aquí, fa que aquesta qüestió, que era important, acaba de ser ultra important. Amb una gran sequera que posa en tensions el món rural, l'agricultura, un dels dos grans pilars de l'activitat econòmica de Catalunya Nord, el món del turisme, el segon gran pilar, i el tercer pilar, el món del creixement demogràfic de l'atractivitat residencial. Tot el món que viu gràcies a la població. I doncs moments de grans tensions en un domini on fins ara hi havia solidaritat. Hi havia solidaritat entre agricultors, el món del turisme, però estem en un moment tan tens que aquesta solidaritat ha desaparegut i moments de grans tensions que van fer que el prefecte, doncs l'Estat, va haver d'encapçalar la resposta a la gran sequera. Doncs un paper de l'Estat per ajudar les corporacions locals que no arribaven més a gestionar la crisi, amb agricultors, món del turisme i ciutadania que retreuen als polítics de no haver fet grans inversions per evitar això. Que això pot ser veritat en certs aspectes, però no totalment, perquè grans projectes van ser bloquejats pels agricultors. Per exemple, el gran projecte de l'aigua del Roine fins a Catalunya, passant per Catalunya Nord, va ser bloquejat pels agricultors perquè tenien por de la competència de l'agricultura catalana i més enllà. Doncs l'aigua del Roine no arriba a Catalunya Nord per això, i perquè els agricultors van dir no al seu moment. Altres inversions no es van fer. Hi va haver un pla hidràulic als anys 70 que no va arribar a terme i que d'ara endavant ara sí que s'estan conduint les accions que es van abandonar al seu moment. Delegacions venen a visitar cada dos dies les desalinizadores del Prat. Doncs hi ha un context territorial de molta pressió sobre els polítics i molta pressió sobre el territori que fa que el territori està avançant a gran vitesa, a gran velocitat, perdoneu, sobre aquest tema. I això, ben evidentment, afegeix una precarietat, un factor de precarietat suplementària, una agricultura ja molt tocada, molt afectada. Molt afectada per la competència internacional, ja ho sabeu, molt afectada pel fet que la pagesia no arriba
viure del seu treball, doncs moltes terres abandonades, molta competència fins ara amb les terres urbanitzades i doncs un context general de pèrdues de terres cultivades, i això no només té un impacte econòmic a nivell de l'activitat agrícola, que genera recursos al territori, que genera llocs de treball, sinó també genera problemàtiques territorials amb, per exemple, incendis a les portes dels pobles i les ciutats a Catalunya Nord. Cosa molt recent, 5-10 anys, degut a l'abandonament de terres. Fins fa poc no hi havia hagut mai incendis perquè les terres eren conreades i no hi havia cap perill. Ara tenim aquest perill que arriba. I doncs tot això fa que hi ha una gran tensió del món agrícola a Catalunya Nord i un canvi de model agrícola que s'està posant en plaça. Últim punt de la conferència, volia parlar del retrocés dels serveis públics, però no només a les comarques o a les comunitats interiors, sinó fins i tot als espais urbans. La setmana passada es va inaugurar un centre mèdic al centre urbà de Perpinyà perquè no hi havia més metge al centre històric de Perpinyà. Hi ha un gran retrocés a nivell d'equipaments públics, però també de serveis al públic. He agafat l'exemple de Prada de Conflent, perquè és un exemple que conec bastant bé des dels anys 90. Prada, que és doncs la capital comarcal del Conflent, té uns 7.000 habitants, més o menys. El cor del Conflent són uns 10.000 habitants i la comarca sencera hi deu haver 15 o 17.000 habitants. Prada va perdre l'oficina de l'electricitat de França, que és l'electricitat pública, tenia una seu a Prada, va desaparèixer. La seu de la telefònica va marxar. La seu de l'equipament del territori, doncs els que gestionen i mantenen les carreteres departamentals, va tancar. La maternitat va tancar l'any 2000, és a dir que si vius a Prada o més enllà, has d'anar a Perpinyà. I això fa que moltes, de quan en quan, hi ha naixements a la vora de la carretera nacional. Abans d'arribar a Perpinyà, doncs els bombers estan formats per això. El Tribunal de Justícia, primera instància, va tancar. Va tancar entre el 2007 i 2012, era el mandat de Nicolas Sarkozy. I això fa que, si, fins i tot pels afers més comuns, s'ha d'anar a Perpinyà amb l'embús del sistema judicial que es coneix a l'estat francès. Hi va haver supressió dràstica de llits a la clínica. Doncs hi havia una clínica amb especialistes, cirurgia, urgència, maternitat, supressió dràstica de llits, i fa que molt sovint la gent del Conflent fins i tot baixa a Perpinyà perquè no està segur de ser atent conformement a la clínica de Prada. El comerç de detall està en crisi. Per què? Perquè es va desenvolupar grans superfícies a la perifèria i el centre urbà és un mini Perpinyà, de fet. Les taquilles de l'estació de tren, que tenia presència permanent, ara té presència permanent unes hores a la jornada. Hi ha una taquilla automàtica a l'andana. Això és un detall, però és una mostra més de les pèrdues d'aquestes ciutats, d'aquestes viles, que tenen el territori, que aguanten. I es posa, hi ha una seu encara del Tresor Públic d'Hisenda, a Prada, futur indecis, les urgències de la clínica, seguiran, no seguiran, i fins i tot l'estatut de sotsprefectura, és a dir que Prada és una de les dues sotsprefectures del departament dels Pirineus Oriental, amb Serret, és l'altra, i doncs té serveis estatals a Prada, però sovint amb reformes institucionals a l'Estat, se n'ha parlat de la supressió de la sotsprefectura. Bé.
Doncs això és una diapositiva que he acabat ahir, però avui la primera ministra va fer anuncis sobre una nova reforma, un nou pla, que es diu France Ruralité, i que justament intenta donar resposta a aquest món rural que pateix, no només al Conflent o al Vallespí i a Catalunya Nord, pateix a l'estat sencer, i aporta o intenta aportar unes solucions perquè ara els territoris rurals també són territoris on hi ha aquesta crítica dura respecte a la classe política, no només estatal, sinó també local, avui en dia. He posat, per exemple, l'abstenció a les últimes eleccions legislatives de l'any passat, que va conduir a l'elecció d'un diputat d'extrema dreta. Doncs tot això fa que estem en un context territorial molt tens, políticament, a nivell de polítiques públiques. I doncs, parlant d'això, d'aquest retrocés, hi ha el replantejament del futur de les petites viles en l'estructura territorial, amb dispositius regionals i estatals que es fan competència una mica. La regió surt un dispositiu, l'estat regional, per existir, surt un dispositiu, sempre hi ha aquesta competència. L'estat dona competència, però queda aquí. Hi ha aquesta competència territorial i es nota fins i tot en els programes. Doncs un programa Acció en Cœur de Ville, per exemple, que concerneix el centre històric de Perpinyà, el programa Petites Viles de Demà, que concerneix una vintena de viles a Catalunya Nord, i el programa Bourg-Centre Occitània, que concerneix una cinquantena de municipis a Catalunya Nord, per tornar a revitalitzar els cascs antics, els centres urbans que pateixen desaparició de comerços, serveis públics, equipaments públics, i per donar una nova vitalitat als centres. Bé, i ja que l'Estat no està tan present, equipaments marxen, la regió queda a Tolosa, no té gaire serveis i demarcacions a Perpinyà, les corporacions locals, els municipis, les mancomunitats, el departament, intenten trobar alternatives, opcions, per respondre a les problemàtiques de la gent i del seu dia a dia. Per exemple, moltes corporacions creen centres municipals de salut. És a dir que avui estem vivint en una situació on si no tens metge no pots tenir un nou metge. És a dir que si vens a viure a casa nostra i que segurament que no tindràs metge. No tindràs metge, què has de fer? Has de trucar als serveis d'urgències mèdiques, doncs t'atenen des del centre de bombers de Perpinyà i et diuen què fer. Què has de fer? Ah, has de baixar a urgència de l'Hospital de Perpinyà o et fem arribar una ambulància o vés a la farmàcia i t'enviem per correu una recepta. Doncs això és la nostra realitat. La realitat és que fa 30 anys es va decidir per temes econòmics reduir el nombre d'estudiants a medicina i doncs el nombre de metges que surten de medicina. I hi ha una tensió total a tot l'estat francès del nombre de metges i es parla de desertificació medical i doncs a vegades alcaldes, baies, posen anuncis a l'equivalent del Wallapop o del Mil Anuncios per buscar metges, faciliten el local, no fan pagar lloguer, ajuden el metge a portar els nens a l'escola, al parvulari, doncs fan una... A França se diu du clé en main, és a dir, tu vens, fas de metge i ens cuidem de tota la resta de la teva vida, però vens a fer metge a casa nostra. I doncs hi ha una competència entre viles per recuperar els metges, és una mena de mercato. I és una situació molt, molt greu. L'Estat ha tornat a pujar el nombre de metges,
però l'efecte d'aquest canvi es ressentirà al cap de 10 o 12 anys. Doncs encara hem de patir una desena d'anys amb un sistema sanitari catastròfic. Fins i tot l'Hospital de Perpinyà, que va quedar també afectat per la pandèmia de Covid, que no va ajudar també, les urgències mèdiques, doncs hi ha un gran problema sanitari i doncs social a Catalunya Nord, i és un gran debat territorial amb iniciatives territorials. Quan l'Estat no fa inversions, les corporacions intenten recuperar les competències, és el que va passar l'any passat amb la carretera nacional 116, que és l'eix vertebrador del departament entre Perpinyà i Andorra, passant per Prada i pujant a Cerdanya. Falta d'inversió, de manteniment, doncs la regió i el departament van decidir recuperar la competència. Doncs és el departament, finalment, que ha recuperat la competència, doncs a veure qui en surt. A vegades les mancomunitats decideixen crear una gasolinera perquè no hi ha més iniciativa privada, l'Estat no dona facilitats per crear noves benzineres, per exemple, però quan entre Prada i Montlluís, 35 quilòmetres de nacional amb un desnivell de 1.200 metres, no tens una gasolinera, pot ser difícil, justament a nivell d'ordenació territorial, de dir a la gent, vés a viure a Oleta. Bé. Doncs les corporacions locals van més enllà a vegades de les seves competències, intenten trobar noves solucions per compensar aquesta desaparició de l'Estat. És una mena de desaparició de l'Estat que la ciutadania retreu a l'Estat i que fa que el model territorial i el model democràtic francès està en crisi profunda, amb un sentiment d'allunyament del poder real. Del municipi, l'alcalde, que tothom té al seu abast, les competències han marxat a la mancomunitat. Doncs, si vius a Oleta, el poder és a Prada. Si vius a Estagell, el poder és a Perpinyà. Però si ets a Perpinyà, tenies el departament, però les competències ara són a la regió. Doncs, Tolosa. Però els de Tolosa et diran, però sí, però l'Estat, París. A París et diran Unió Europea. I doncs, hi ha aquesta sensació del ciutadà que el poder i el servei públic s'ha allunyat i que no està a l'alçada del nivell d'impost que està, no sé com dir-ho, que té. I doncs hi ha, això és un moviment, les armilles grogues que heu seguit segurament fa anys, hi ha una mena d'olla de pressió. De moment, a Catalunya Nord no s'expressa de manera violenta, però s'expressa de manera democràtica, o no anant a votar més, o votant per partits radicals, fins i tot sense saber per qui votes. I és un problema major i que preocupa ben evidentment tot el personal tècnic que treballa en el món de les corporacions territorials. I doncs, en conclusió, el nostre millefull no és ben bé tan millefull, tan ben quadrat, perquè està ple d'excepcions, ple de derogacions, i està una mica tort, amb lleis que arriben, que desdiuen la llei precedent, i doncs tenim un millefull una mica desestructurat. Doncs vet aquí i ha acabat la meva. Ara entenc per què t'has engreixat una mica, perquè tot això és molta, molta caloria. I no sé si heu notat, però fem servir el concepte del donut per parlar de Perpinyà, però l'hem adaptat a la rusquilla russoionesa, ben evidentment.
Molt bé, moltes gràcies. Crec que ha estat molt, molt suggerent. Evidentment, amb temes coneguts, altres no tant, no? He apuntat aquí la sequera, els incendis forestals, el buidat de serveis públics, l'abstenció electoral, l'ascens de l'extremisme i altres, no? I altres qüestions que potser són una mica més diferents, com és l'organització institucional, que sempre dic que quan compares l'organització espanyola i francesa, si la mires de molt lluny, s'assemblen, gairebé són iguals, però a la que vas entrant veus que no s'assemblen en absolut, no? Que són molt diferents i el funcionament també és molt diferent, no? Bé, obrim una estona, ens queda encara una estona, un torn obert de preguntes. Segur que hi haurà un diàleg interessant. El Manuel. Què fa l'extrema dreta quan agafa el poder en aquest sentit? O sigui, per cobrir aquestes deficiències que troba la població. Què està fent en els casos que tens recent? Bé, bàsicament, de moment, l'únic exemple que tenim és l'Ajuntament de Perpinyà. De moment, què ha fet l'Ajuntament de Perpinyà? Va obrir un centre mèdic al centre de Perpinyà, però em sembla que ja era un projecte de l'antiga municipalitat que van recuperar i van tirar endavant. Doncs van fer això... I després, de moment, és molt puntual, eh? De moment no es veu cap estratègia o cap visió de conjunt de resposta a aquesta problemàtica. Han guanyat les quatre circumscripcions electorals a Catalunya Nord a les últimes legislatives. I doncs, a nivell legislatiu, a l'Assemblea Nacional, fan part de l'oposició, i l'oposició justament que critica les posicions liberals, dels macronistes, eh? Doncs tenen de moment una postura més d'oposició que no pas de proposició. Però quina serà la seva estratègia? No se sap realment. A Perpinyà, de moment, estan intentant sortir grans projectes urbans. Acaben de peatonalitzar una avinguda que entra a Perpinyà, tenen el projecte de renovar una gran avinguda, una autovia que entra a Perpinyà, doncs grans projectes molt, molt importants i durs a portar políticament i amb molts diners, però a nivell estratègic de visió i de serveis públics no sabria dir quina és la seva visió. Però també és una visió atentista, és a dir, que de moment no necessiten prendre cap risc per ser votats. Doncs de moment queden amb una postura crítica d'oposició i amb un discurs estatal, genèric, però no pas a nivell local. Abans que res, moltíssimes gràcies per la presentació, que jo crec que, en fi, que ha sigut interessantíssima. Hi hauria moltes coses a dir, però m'ha cridat particularment l'atenció la qüestió d'aquesta llei per la moderació del consum de sòl i en particular per aquest sistema de reemplaçament d'una hectàrea artificialitzada, una hectàrea renaturalitzada. Et volia preguntar quins efectes ha tingut això sobre, o està tenint sobre els preus del sòl. Perquè, és clar, els que ens hem dedicat a aquestes coses sempre hem jugat amb aquella estratègia de dir, jo tinc una bossa gran d'urbanitzable que si els propietaris del sòl m'especulen massa, jo sempre els puc amenaçar amb que els hi entraré una superfície nova. Amb aquesta normativa, si ho he entès bé, es limita de manera absoluta la quantitat de sòl i, per tant, diguem-ne, es ve a confegir un oligopoli de fet, no? Quines conseqüències ha tingut això sobre els preus? Doncs, de moment encara hi ha hectàrees a les perifèries. Han de dividir per dos el consum de sòl respecte al període anterior i, de moment, el que es veu és que, evidentment, el preu de sòl puja. Però el preu del sòl no era al nivell que coneixeu aquí. Era un preu de sòl més baix i que justament fortificava aquest model d'aquesta cursa permanent. I
hi ha alcaldes que ho veuen molt bé pel tema mediambiental, transició ecològica, però altres ho veuen també molt bé pel tema justament de pujada de preus. Perquè quan parlo de retrocés dels serveis públics o del paper minvant de Perpinyà o del problema de Prada i el paper minvant de Prada, però podria parlar de Ribes Altes, d'Elna, de qualsevol cosa, està vinculat a això. És a dir, que part de la població que no tenen o no tindrien els recursos suficients per comprar-se una parcel·la a la perifèria, construir-se una casa amb jardí, aquesta població no viu als centres, no viu més en els pisos dels centres o en els barris perifèrics de la ciutat central, van a viure a les afores, i doncs hi ha una dispersió de la població. I doncs certs alcaldes ho veuen com una manera de redensificar o de fer retornar la gent, la població activa, la gent amb família, als centres urbans. I doncs els preus pugen, a més els nivells, els interessos, els índexs d'interessos, el taux d'interès, les hipoteques, també pugen, i doncs la gent no pot adquirir tan fàcilment com abans un sòl o un pis. Doncs hi ha tot un moviment, i a més l'inundabilitat, que a casa nostra és, surt de la urbanitat de molts centenars i centenars d'hectàrees de terreny. Tot això fa que hi ha una confluència sobre aquesta restricció i aquesta pujada del preu del sòl. Gràcies, doncs, un cop més al Gil per la seva conferència i a vosaltres, doncs, per haver vingut també. I fins a la propera.